Avui parlem de violència masclista, però en aquest cas entre adolescents. A Catalunya, un 24% de dones entre 13 i 18 anys ha patit situacions de violència en l'àmbit de la parella. Hem fet un vol pel mercat de la Independència i hem parlat amb clients i paradistes per saber què cuinaran i què ens recomanen per Nadal. Us mostrem la petjada del moviment modernista a Sant Cugat, amb algunes de les edificacions més emblemàtiques de la ciutat. Una empresa de Rupit a Osona ofereix la possibilitat d'anar a buscar el tio al bosc en plena natura. Benvinguts a la setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant de violència masclista, però en aquest cas entre adolescents, ja que sembla que malauradament han augmentat els casos. Els joves imiten models que veuen a la societat, perpetuant així els estereotips tradicionals de gènere i la idea d'amor romàntic. A Catalunya, un 24% de dones d'entre 13 i 18 anys ha patit situacions de violència en l'àmbit de la parella. A Catalunya, un 24% de dones d'entre 13 i 18 anys ha patit situacions de violència en l'àmbit de la parella. Aquesta dada indica que, tot i els esforços en matèria educativa, hi ha tantes dones maltractades joves com adultes. Els experts diuen que les causes són moltes i variades. Una d'elles és que els joves imiten models que veuen a la societat, perpetuant així els estereotips tradicionals de gènere i la idea d'amor romàntic. Es que no, si nosotros trabajamos con los jóvenes, pero a nivel social no hay cambio, no se va a producir cambios. Porque la influencia que ellos tienen de su entorno familiar, del entorno escolar, del entorno social es muy importante. Entonces, si yo vienen, trabajan conmigo, me dicen, estoy en unas jornadas que no puedo tolerar que mi novio me diga que no puedo llevar una falda corta, sin embargo, luego en su familia eso es algo que se acepta, es muy difícil que eso cambie, ¿no? La Regidoria de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa ja fa anys que va decidir organitzar actuacions directes sobre el sector de població més jove per tal de prevenir actituds i comportaments sexistes que puguin derivar en relacions d'abús en les futures relacions de parella. El concurs Carta o missatge a un maltractador o el concurs Un minut de vídeo en són alguns exemples. Ens han arribat cada vegada més als serveis noies més joves, amb edat més joves, vivint situacions de violència masclista en l'àmbit de la parella, cada vegada més greus i amb conseqüències psicopatològiques importants i en clíniques importants. Llavors, de tot això, ens vam plantejar doncs, la necessitat, no?, i la conveniència de fer un estudi més específic d'aquestes formes d'abusos, d'aquestes formes de violència menor, i també començar a investigar, començar una miqueta a estudiar també aquestes formes de violència major en les que podien anar a derivar. Per començar, es van passar unes enquestes amb 25 preguntes relacionades amb situacions de microabusos a l'alumnat de primer de batxillerat de 15 centres educatius de la ciutat. Es van detectar diferents tipus de comportaments abusius dins les relacions de parella entre joves, especialment pel que fa al pressionar psicològicament a l'altre i també moltes desigualtats en la corresponsabilitat de tasques. Un cop analitzats els 840 qüestionaris, es van organitzar uns tallers per parlar d'aquests resultats amb els propis joves. Aquí va entrar molt unes noves formes que ara estan entrant en funcionament, que són les noves tecnologies. Bé? És a dir, estan canviant també les manifestacions de com s'estan donant a vegades aquestes formes d'abusos. La societat canvia i a vegades el com es desenvolupen determinades accions, no?, i també com se desenvolupen a vegades determinades formes de microabusos i d'abusos, doncs també van canviant amb els temps i amb els canvis socials. Dins els actes de commemoració del 25 de novembre, aquest any precisament, s'ha celebrat una jornada per a professionals sobre la violència dins les parelles joves. Una de les preocupacions més esteses entre els assistents és la manca de recursos amb què es troben. La principal mancança, jo crec, és en aquests moments la manca de recursos. És a dir, la crisi ha afectat molt durament els pressupostos en la lluita contra la violència de gènere. És una de les partides que més ha minvat en el Ministeri, en aquest cas és el Ministeri de Sanitat, són les partides que més s'ha reduït en els últims anys de forma total,
i des de l'inici, diríem, tampoc es van posar tots els recursos necessaris, sobretot per fer la prevenció. Es van centrar els recursos en la construcció d'un sistema especialitzat penal, que era molt important, que són els jutjats especialitzats de violència contra la dona, però no es van posar tots els recursos necessaris en l'àmbit educatiu, sanitari, en l'àmbit, per exemple, de la publicitat, de la formació, o sigui, tot això no es va fer. D'altra banda, en l'àmbit judicial, tampoc les coses han funcionat prou bé, i ho veiem perquè, per exemple, el nombre de dones assassinades doncs, no l'hem aconseguit eliminar ni reduir d'una forma important. No hi ha, en aquest cas, una legislació específica per als nois joves en l'àmbit de la violència de gènere, per tant no són derivats a programes d'àmbit judicial obligatoris. Tampoc els joves, perquè com altres nois, com altres homes que també maltracten, doncs justifiquen, minimitzen, normalitzen aquesta situació, per tant és difícil detectar-ho. I els serveis que hi ha actualment són serveis molt dirigits a la població adulta i per tant els joves és difícil que arriben fins a aquests espais a demanar ajuda. Les víctimes de violència de vegades ni tan sols saben que l'estan patint fins que aquests petits comportaments abusius es fan més grans i evidents. La víctima le pregunta, ¿qué te pasa? Y el agresor le dice, tú sabrás. ¿Cómo que yo sabré? ¿Te he hecho algo? Tú sabrás. Entonces, la persona va tratando de pensar qué hice, que no recuerdo, que eso es lo que está pasando. Al otro día, no ha pasado nada, la persona te vuelve a tratar igual. ¿Cómo tú puedes saber que ha sido una persona maltratada? ¿O cómo tú puedes saber que esto es el inicio de un tipo de relación que va encaminado a la desigualdad, que va encaminado a un diálogo? ¿Cómo lo puedes saber? Porque se va intercalando en el día a día. Entonces se normaliza. El que tots els agents implicats tenen clar és que cal seguir treballant perquè d'una vegada per totes existeixi una igualtat real entre homes i dones que no toleri comportaments abusius de cap mena. Els dies previs a Nadal es posen en marxa les compres per preparar una de les tradicions que més destaquen en aquestes festes, els àpats. Hem fet un vol pel mercat de la Independència i hem parlat amb clients i paradistes per saber què cuinaran i què ens recomanen. Aquest any faré marisc, diverses coses de marisc, i després ternasco. Mira, ara ja m'he gastat 80 euros per guardar els escamarlans i llagostins. La gent no sé si esperarà l'última hora, però de moment no tenen ganes de comprar res. No, l'any passat va començar igual i l'última setmana es va animar molt. Era cap al dia de Nadal, doncs, més calamar farcit, jo que sé, peixos de forn perquè el deixen fet i llavors el primer es picateja, el segon el posen, segons, una sarsuela que la poden fer un dia abans, quatre gambetes a la planxa o quatre escamarlans. Molts anys he recomanat que faig un rap farcit de pernil i de gambes, rostit i surt a conya. A més és un plat que pots fer de bon matí, el deixes refredar i es talla. Llavors hi poses a escalfar una miqueta al forn i està de puta mare. Està molt bo! Si més no, després del torró la gent també té ganes de desengressar. I també treuen la fruita perquè és sucós i va bé per baixar. Llavors, el que passa, com que la gent s'atipa molt per dinar, al vespre, què passa? Fruita. La taronja, la mandarina, tot això va molt bé. Maduixes en tenim tot l'any. Doncs ara ja m'han demanat aranyons, mores, gerds, fruites de la passió, llavors també el friseli. El que és molt bonic i queda molt bé és fer una fondue de xocolata, una broquetes, amb fruita combinada que dona molt colorido i després si vols fer en xocolata o si no a la taula ben posadet i ja està. Una taronja, que és molt fàcil, talladeta i poses una mica de mel per sobre i pinyons i és boníssim. Ja des de l'any passat fins aquest està pujant una miqueta, val? No és molt exagerat, però sí que es nota una tendència a l'alça. Bàsicament la gent té un pressupost molt tancat,
i no es passen d'aquell pressupost. I tot el que eren abans tonterietes de capricis i això, s'ho miren molt a l'hora de comprar-ho. Però sí que notes que hi ha ganes, hi ha alegria de comprar. Quant a carn fresca, el que s'emporta ara més la gent és el coll, el gras i magre, per fer els canolons a casa. És el que més s'està venent aquests dies, ja. Llamineres per fer les farcides, m'estan demanant també garrinets per fer-los al forn, que també és molt típic fer-los ara per Nadal. Ràpid, bo i senzill, el llom a la sal. Poses el llom, l'enterres amb sal, el fas coure, fas una salsa o de taronja o d'ametlles, tens un plat ja perfecte, ràpid i senzill. La nostra base és el llegum, perquè és d'on venim. Fa 40 anys que som de llegumaires i tot ha anat evolucionant a fer plats cuinats. La gent, sobretot el que fa molt, és comprar un dels plats. O sigui, per exemple, no? Fan un principal de botits o d'alguna cosa que se'ls agradi i llavors et demanen el segon plat. Segons plats com, no sé, els diré, les cuixes de gall d'indi o rodó de vedella. Són coses que no saps molt bé si et quedarà bé o no i ja vas per segur, no? El que és Nadal, Nadal és el caldo amb la cardolla, o sigui, la típica escudella nadalenca, les cuixes de pavo, o sigui, les cuixes de gall d'indi i el típic pollastre amb prunes. Això és molt bàsic. Després, un primer plat que surt molt bé són els pastissos de tonyina, pastissos de salmó, pastissos escalivades, són freds, plats que passen molt, molt bé, molt aviat. Però hi ha molta varietat, hi ha molts llocs que fan menjar bastant assequible de preu, més bé que en un restaurant, i llavors només tens la feina de posar-ho al microones o al forn, escalfar-ho i dinar. Jo, el meu dinar és així, rap i gambes. Rap i gambes. Que és el més fàcil. Avui dia, no, si vols fer-ho, no cal fer-ho, no, no. Entrant de canapés, que pots anar picant el que vulguis tranquil·lament, mentre veus una mica de cava i vas fotent la xerrada, és fantàstic. Jo proposo escudella i can d'olla, el tradicional. Primer farem un bon caldo, amb els galets, i llavors anem coent tot el que s'hi posa en una escudella, doncs les patates, els cigrons, la ceba, tot això, i després s'hi posa tot el que és substancial, una mica de botifarra negra, botifarra blanca, etcètera, etcètera, tot pollastre. O sigui, d'aquelles que ressuscita un mort, eh? La petjada del moviment modernista a Sant Cugat és considerable, sobretot en l'arquitectura de casa pairals de burgesos de la capital catalana que estiuejaven a la vila. Per això mostrem en aquest reportatge algunes de les edificacions més emblemàtiques de la ciutat. La presència del modernisme a Sant Cugat és considerable. Aquest es reflecteix bàsicament en edificis residencials que es troben a l'Avinguda de Gràcia, situada a l'Eixample Sud, com a conseqüència de la instal·lació de la burgesia catalana al llarg del segle XIX, gràcies a la construcció de la carretera de la Rabassada. Hem de pensar que feia molt poc, a finals del XIX, que s'havia fet la carretera de la Rabassada, no arribava el tren encara, i llavors era un lloc com molt rural, on molts metges recomanaven a la burgesia barcelonina que hi anés, i van començar a venir a fer els seus xalets i a fer les seves construccions, etc. Aquí ens ha quedat un patrimoni fantàstic, al llarg de l'Avinguda de Gràcia, l'antiga carretera, l'antiga Cànoves del Castillo, l'antiga carretera de Rabassada, i amb uns edificis realment molt singulars i molt notables. A Sant Cugat tenim un catàleg de protecció del patrimoni arquitectònic en el qual estan inclosos totes les cases de modernistes que hi ha a Sant Cugat i, per tant, els propietaris tenen l'obligació de mantindre tota aquesta riquesa arquitectònica que és pròpia d'ells, però també és pròpia de la cultura santcugatenca. La presència d'aquestes cases molt singulars i d'un modernisme exemplar fan que cada vegada vingui més gent a visitar-les i, a causa d'això, l'Ajuntament ja fa temps que té dissenyada una ruta per anar caminant d'una manera tranquil·la i agradable pel centre i per la zona del barri de l'Eixample Sud, on es concentra la major part d'exemples d'aquest modernisme tan important que tenim aquí a Sant Cugat. I tenim, doncs, edificacions com és, per començar, just a l'entrada de la població, Casa Lluc, que realment és un dels casos més espectaculars. Lamentablement, el ser privat no permet visites a l'interior,
però en canvi tenim la Casa Mònaco, o casa, antiga Casa Monés, on ara hi ha els serveis de polítiques socials de l'Ajuntament, i que havia tingut molts usos, vull dir, usos des d'un petit hotelet fins a residència estudiantil, i vaja, havia tingut molta rotació. En aquests moments tenim els serveis d'atenció a les persones de Sant Cugat. Just al davant tenim la Casa Mir, la Torre Mir, que de fet també és del mateix arquitecte, amb els Cells i Boigues, una torre que no només recull el millor de l'ornamentació modernista, sinó que fins i tot té una ferreria, treball del ferro i sobretot un mobiliari interior d'un modernisme realment extraordinari. Després també tenim un altre dels exemples més extraordinaris, just a sota la Casa Mònaco, vull dir que queda tot molt a prop, tot molt concentrat, que és la Casa Armet. La Casa Armet es considera dels exemples més rellevants, que té una certa semblança a un estil Puig i Cadafalch, amb totxo, també amb treball del ferro, amb rajola vidriada, de colors, i realment també és un model on la gent s'hi queda enganxada perquè és extraordinari, no? En aquest cas també a Sant Cugat tenim la circumstància de tenir un edifici pel treball, que és el CD Cooperatiu, amb les seves composicions típiques pròpies de l'arquitectura modernisme, com són els arcs parabòlics, i l'obra vista com a element fonamental i expressiu màxim. A Sant Cugat, el 1921, un grup de 51 pagesos, agricultors i propietaris de la ciutat s'acullen en aquesta dinàmica que promou la Mancomunitat i creen la Caixa Rural, la Caixa Rural i Cooperativa Agrícola de Sant Medí. Acabada la seva rehabilitació, s'ha incorporat a la xarxa de museus de Sant Cugat, on se'n fa un ús patrimonial i d'activitats vàries. És un monument museïtzat que també presenta una petita col·lecció d'estris relacionats amb la elaboració del vi, tant a nivell industrial com a nivell artesanal o de petita producció. És realment un exemple formidable d'aquest modernisme industrial, concretament, el celler, amb voltes de maó, fins i tot amb una certa volta catalana. En fi, vull dir, realment és una petita joia que tenim just en el centre de Sant Cugat, que també val la pena i que acaba de rematar aquest conjunt de construccions modernistes. Ara que ens trobem a les portes de Nadal, una de les tradicions estrella, sobretot a les cases amb nens, és la de cagar el tió. Per afegir un ingredient més a tot el ritual, una empresa de Rupit a Osona ofereix la possibilitat d'anar a buscar el tió al bosc en plena natura. Un mapa o les coordenades exactes permeten geolocalitzar el que s'acabarà convertint en el protagonista de la festa. L'encant de Rupit i el seu entorn natural privilegiat en ple Collsacabra l'han convertit, segurament, en un dels pobles més fotografiats de Catalunya. Cada any, sobretot durant els caps de setmana, una gran quantitat de visitants hi arriba per gaudir dels seus innegables atractius turístics. I aquesta tardor i principis d'hivern, a més, una nova activitat ha afegit encara un motiu més per a l'arribada de turistes. Es tracta de l'anomenat Caça Tions, una proposta pensada eminentment per al públic familiar i que consisteix en anar a buscar directament al bosc el tió que cagarà els regals de la mainada el dia de Nadal. L'activitat, pròpiament, comença amb una reserva via internet i es concreta des del primer moment en què s'arriba a Rupit. I a partir d'aquí ja s'executa la màgia de tot el tema. Què passa al final? Doncs per correu electrònic, un parell de dies abans del dia que has reservat, reps un mapa amb una descripció i les coordenades GPS amb la indicació exacta d'on el vostre tió us estarà esperant. L'únic que cal a partir d'aquest moment és anar al dia en concret a seguir aquestes indicacions. El camí et portarà per uns corriols que els descobriràs, corriols bellíssims tots ells, i allà en aquell punt doncs, hi haurà, com per art de màgia, un tió de Nadal esperant. I a més, amb una nota personalitzada, un missatge pel nen que li dirà alguna cosa sobre els seus estudis, sobre els seus amics, sobre si té un altre tio a casa i que estarà molt content de poder-lo acompanyar, i per tant allà es crea un lligam ja per sempre. La Sara ho llegirà, va. Hola, Sara i Bet, sóc el vostre tió de Nadal. Porteu-me cap a casa. Amb l'excusa dels tions, la intenció de fons de Rupit Viu, la jove empresa que hi ha darrere de la iniciativa, és oferir un context que permeti compartir amb els clients la seva pròpia passió pels paratges del Collsacabra. Per això, aprofitant el context previ a les festes nadalenques, han decidit tirar endavant la primera edició del Caça Tions.
El boca-orella i el ressò obtingut en diversos mitjans de comunicació l'han acabat convertint en tot un èxit. Bueno, a mi va ser ella qui m'ho va comentar. I jo ho vaig escoltar, crec, a la ràdio. A RAC1. A RAC1. Sí. Vaig escoltar l'anunci, com a Tot és possible, el programa Tot és possible, que sempre l'escolto, i em va semblar que era una activitat molt xula per fer en família, i li vaig comentar, i de seguida vam contactar amb en Llorenç i vam lligar aquest dia. L'Anna i en Raül, amb l'Àfrica i l'Àlex, des de Sant Pere de Vilamajor, són una de les moltes parelles que han portat els fills a buscar el tió a l'entorn de Rupit. En Llorenç Vallès, l'ànima de Rupit Viu, avui els fa de mestre de cerimònies i complementa la troballa explicant-los als més petits una llegenda sobre l'origen del tió. Doncs resulta, aquí a Rupit, això és el poble de Rupit, això que tenim aquí al davant, eh? Aquí viuen uns caçadors. Cansat de la vida a Barcelona, en Llorenç va arribar a Rupit amb la família ara fa una mica més de 2 anys i aquí ha hagut de buscar alguna manera de tirar endavant professionalment. Amb aquesta intenció va arrencar Rupit Viu, un projecte empresarial que pretén treure partit justament del compromís amb l'entorn i de la passió pel Collsacabra. I darrere d'aquesta convicció que hem descobert aquí hi ha l'element, la capacitat de reinventar-te. Si vols deixar Barcelona, que en el meu cas, per anar en un poble que no arriba als 300 habitants, aquí toca fer una gran reinvenció. I bueno, amb Rupit Viu això és el que estem pretenent. I és una aventura apassionant i molt, molt interessant. A veure, poder tenir l'oportunitat de compartir la passió per aquest tipus d'entorns, és un goig indescriptible. Toca després fer números i que les coses funcionin, i això requereix doncs, fer-te una bona fotografia i molt objectiva i molt precisa de què és aquest entorn, quins valors té i quins valors no té, i per tant, què és el que pots oferir i què no pots oferir. No? I, bueno, i aquí ja ve tota una reflexió i crear una sèrie, un catàleg d'ofertes, de productes, de serveis, no? I d'experiències que realment responguin al que tenim aquí realment de forma molt autèntica. Trobar la via per oferir aquestes experiències memorables és el punt clau de la idea que hi ha rere Rupit Viu. El Caça Tions, valença de la tradició nadalenca actualitzada, és una de les vies per dur-ho a la pràctica, però durant la resta de l'any, activitats per a escoles, per a d'altres empreses o per a agències turístiques complementen l'oferta de Rupit Viu. Tot tenint sempre molt present l'estreta relació amb el conjunt d'agents de l'entorn. Donant valor al patrimoni natural d'aquí, donem valor a les empreses locals que ja existeixen, restaurants, allotjaments, empreses de serveis que aquí hi ha i que, bueno, Rupit Viu, de fet, probablement no podria existir o no tindria sentit si no naixés amb voluntat de poder col·laborar molt estretament amb tot aquest teixit, no? I, per tant, conjuntament, tirar endavant els nostres negocis, els petits negocis, sempre amb una perspectiva molt nova, com és la revalorització d'un patrimoni natural espectacular que tenim aquí. L'obtenció recent d'una distinció en el marc dels Premis de Turisme Responsable de Catalunya, convocats per la Xarxa de Turisme Responsable i la revista Descobrir, són un primer reconeixement als passos que ha començat a fer Rupit Viu. L'èxit del Caça Tions, d'altra banda, és un altre argument per confiar en el futur d'un sector en expansió com és el de l'ecoturisme. Dos ulls, sí. No li passis mal a l'ull, eh? I nosaltres acabem. Només desitjar-vos una bona entrada d'any. Que vagi bé.